Hola, mi nombre es Mercedes Ruiz de la Fuente, soy la directora del programa Scenic Magazine y estoy feliz de iniciar una nueva etapa aquí en Canal 4 y, como no, de la mano de Santi Vilchez, que él sí que es una cara conocida de esta cadena porque estás aquí en Sense Control, sí. Y ahora estaremos juntos haciendo este programa que tengo. Pues sí, la verdad, Mercé, encantado. Y hemos de decir que Scenic Magazine aterriza en Canal 4 para abrir una ventana a lo que es las artes escénicas en amplio concepto. Hablaremos de teatro, hablaremos de arte, de exposiciones, de cine, de danza, que no me olvide nadie, de circo, de magia, de todo. Y aparte, exploraremos entre bastidores y viviremos historias interesantes con nuestros entrevistados. Sí, Santi, además te voy a decir una cosa a ti y a todos los espectadores, y es que además queremos dar una visión de las artes escénicas de una manera totalmente diferente. Queremos dar voz a todos esos profesionales que están detrás muchas veces del escenario, por decirlo de alguna manera, y también ser un poco esa voz que necesitan estos artistas para decir un poco, ¿por qué no?, los problemas que existen en el medio de cultura, ¿no?, y que se sepa un poquito cuál es esa problemática, tanto pues a través de guionistas, de directores, actores, y lo haremos de gente muy especializada y con una sección muy concreta que luego presentaremos. Exacto, nos interesa hacer crítica también, o sea, nos interesa que la gente conozca lo que es el teatro por detrás o las grandes producciones por detrás o incluso la vida de un actor o de un modelo por detrás. Siempre de la manera más educada, pero siempre con la verdad por delante. Por supuesto. Y en este primer programa... Vamos a explicarles. Vamos a ver. En este primer programa vamos a tener al grupo teatral Mil Notas, que vendrá a explicarnos por qué tantas notas, y será su director, Joan Garrido, quien también nos explicará su propuesta para Halloween. Una gran propuesta que viene, que no se tienen que perder a todos nuestros espectadores, porque yo creo que les va a sorprender, ¿eh? O sea, pues estén muy atentos. Pues muy sí, atentos. Porque no queda nada para Halloween. Y también hablaremos de superación personal. Superación personal que es básica. Básica para la vida personal y también para lo que es el mundo del espectáculo. Enfrentarse a un escenario no es fácil. Y lo haremos desde el punto de vista de dos profesionales, dos grandes como son Fernando Urías y Alex Cribille. Sí, y también para los amantes de la magia, aquí en Scenic ya sabéis que nos gusta siempre la magia, magia en directo, y además hablaremos porque traemos una noticia, y es que llega la primera gala de magia internacional a Barcelona, y lo hará en la sala Acuarela de Barcelona, o sea que muy atentos todos los que sean amantes de la magia. Y a todos los que les guste la magia, también tendremos aquí a alguien que nos hará vivir la magia en directo. Por supuesto, ¿cierto? ¿Cierto? Además, más cosas que tenemos, va. ¿Qué más cositas tenemos? Pues mira, tendremos la posibilidad de entrevistar a Ampar López, que es la directora del Teatro del Raval y que ella sabe mucho, mucho, mucho sobre teatro. Y no os perdáis la sección de David López, la sección de moda y sociedad, porque hoy nos trae un gran invitado. Pues aquí es lo que tendremos hoy y lo que tengo ganas es de empezar el programa. Pues venga, ¿empezamos? ¡Empezamos! Aquest Halloween viuràs la teva millor experiència. Vine al nou Scream Park al Castell de Tordera, el 31 d'octubre, 1, 3 i 4 de novembre. Tres túnels del terror amb diferents temàtiques pensats per tots els públics. Disco show, espectacles de foc i zona kids. Compra les entrades a milnotes.com. El millor Halloween de la teva vida al Castell de Tordera. Doncs, amics, sí, com heu vist en aquest vídeo, els dies 31 d'octubre, 1, 3 i 4 de novembre, l'exterior del Castell de Tordera s'il·luminarà amb animacions impressionants de foc i espectacles que deixaran sense alè a joves i adults. La nit més terrorífica de l'any cobra vida al Castell de Tordera amb una ambientació misteriosa, llums fantasmagòriques i decoracions que us submergiran en un món molt terrorífic. Una proposta increïble per Halloween que avui ens explicarà de primera mà el seu director artístic, Joan Garrido. Què tal, Joan? Què tal? Doncs molt content d'acompanyar-vos avui aquí. Benvingut aquí al programa. I primer de tot, a veure, tu ets director d'una companyia que es diu
Mil Notes. Correcte. Per què es diu Mil Notes? Què és Mil Notes? Mil Notes, doncs som una productora o companyia de teatre. Mil Notes, sobretot perquè sempre fem molta referència a la música i perquè fem mil coses a aquesta companyia, no? O sigui, ens dediquem una miqueta doncs, a fer espectacles de gran format, de petit format, fem Halloweens, fem campaments, fem molts esdeveniments també privats i fem un ampli ventall de possibilitats, no? Bueno, explica'ns una mica, dèiem que hi ha una proposta molt interessant per Halloween. Explica'ns una mica com són aquestes propostes i què podran gaudir les persones que s'apropin al Castell de Tordera. Doncs bé, el Castell de Tordera és un projecte molt gran, molt bonic. De fet, la companyia Mil Notes, hem estat durant 13 anys fent temporada de Halloween, o sigui que aquesta és la 14a edició de Halloween, per tant ja portem molts anys d'experiència en aquest sector, i és cert doncs, que bueno, una miqueta la nostra essència, una miqueta d'aquests Halloweens, és que fem túnels una mica diferents a el que fa tothom. No? Estem parlant de que són túnels interactius. Interactius vol dir que a part d'haver-hi actors i espantar, el visitant ha d'aconseguir la fórmula de sortir d'aquest túnel amb una sèrie de proves laberíntiques, no? I anar passant. És a dir, com una mica Room Escape, eh? Fem una barreja entre Room Escape i túnel del terror, no? I llavors estem parlant de que feu diferents túnels. De què estem parlant? Què podem esperar? Estem parlant d'un Scream Park. I per què d'Scream Park? Perquè hi haurà diverses possibilitats i tindrem tres túnels del terror. A part, tenim un espectacle amb discoteca, en una pila d'animacions dintre, amb ballarins, amb tota la companyia, al 100%, i una oferta molt completa, també pensant amb tota la família, amb els nens petits, tenim un túnel que és per Magic Wind, tindrem una zona Kids... O sigui, quins túnels tenim? Doncs tenim tres productes que són, el primer tenim el passatge Magic Wind, que és per nens, que és un passatge supermàgic, que és perquè els nens averiguin què és la por sense passar por i agafar valentia, eh? Una mica contrari, diguéssim, perquè bueno, agafin una mica el concepte d'això, i és un espectacle amb actors, amb il·luminació, amb so i amb titella, superbonic, molt màgic. Hi ha molts personatges que aniran parlant, eh? Com fruites, verdures, escombres... És un passatge molt divertit i que es pot fer amb família. Després passaríem al túnel mitjà, ja amb una miqueta més de por, també familiar, perquè poden accedir nens que ja no siguin tan porucs a partir de 8 o 9, que s'atreveixin sempre i quan siguin acompanyats. I aquest és el passatge Nigrum Mortem. El Nigrum Mortem està basat en un guió del nostre guionista, que hem de parlar d'ell, del Dani Bernabé, que ens escriu tots els guions dels túnels, l'hem basat en l'època medieval de la peste negra, eh? O sigui, en una pandèmia. I aquí hi ha un personatge una mica malèfic que ha fet de les seves i ha creat una maldició dintre d'aquest castell. I el públic haurà d'esbrinar com sortir i trencar aquesta maldició. Si són intel·ligents, sortiran i ho aconseguiran. O no, ja ho veurem. I després tenim... per als majors de 18 anys, per als que siguin valents, que tinguin força, doncs tenim el túnel extrem, una experiència extrema. Què és una experiència extrema? A part de ser interactiva, vol dir que ja tenen contacte amb els actors. És a dir, els actors et poden tocar, tindran moments de soledat, hi haurà fòbies i els posarem molt a prova. Molt a prova, amb un nivell molt exigent. Això és per atrevits que busquen molta... canya. I si ets major de 18 anys però no vols passar no per aquesta por, si tens por, què hem de fer? Millor que no entris. Llavors que no entris. Ens n'anem als altres? Home, clar, tens l'altra oferta de dir, bueno, doncs aquí no em tocaran, passaré por però no em tocaran, però aquest sí que és una experiència extrema per la gent que realment busca terror, és com viure una pel·lícula dintre d'aquesta pel·lícula, i a més, enguany, molt, molt ben caracteritzada, perquè hem transportat aquest extrem a un paisatge molt idíl·lic, com és Egipte. Entraran en un temple que s'ha descobert nou i han de descobrir i trobar la tomba d'un nou faraó. Sabran trobar-la? Què es trobaran dintre de la piràmide? És molt xulo, hi ha una gran feina de decoració, portem mesos treballant. Perquè tot això hem de dir que està a dins... Del castell. D'un castell. Sí. Un castell de veritat.
Un castell amb un gran castell que es troba a Tordera. Molt gran, sí. Bueno, i a part de tenir totes aquestes propostes dels túnels del terror, hi ha el tema de la discoteca, el disco show. Explica'ns una... Sí. A veure com és, perquè només són dos dies, el dia 31 i el 4, no? El 31 i el 4 tenim una oferta, que és cobrim la gran sala de festes del castell, un espai molt ampli, on hi caben més de 1.000 persones, i allà aquest castell es convertirà doncs, en una festa, juntament amb els companys de Vibra, del grup de festes, que organitzen festes molt importants, i juntament amb ells ens hem fusionat, i aquesta discoteca la convertirem en una discoteca ambientada en una disco inferno, és a dir, on passaran moltes coses. Hi haurà actuacions, hi haurà actors, hi haurà animacions, tot això gaudint de la millor música del moment actual, o sigui, perquè la gent complementi la ballada. Actuacions dins la discoteca, o sigui, tu estaràs sí. ballant i passaran coses. I passaran coses dintre de la discoteca, correcte. Hi haurà zombis per allà? Uns quants. Uns quants. Uns quants. Home, és que s'escaparan del castell o sigui, i dels túnels, no?, que passaran, sí, sí. no? Hem de pensar que hi treballem més de 125 actors en el castell, eh? O sigui, hem fet un càsting, hi ha gent de Tordera, també, hem fet un càsting, gent de la nostra companyia, però sí que hem ampliat una mica doncs, amb gent de Tordera i actors de la zona, també. Boníssims, per cert, boníssims. Bueno, amb aquests càstings sempre es descobreixen no?, els actors i el potencial que tenen. Correcte, correcte. Ens ha agradat molt que la gent de Tordera doncs, sigui partícipa d'aquesta proposta, que jo crec que posa Tordera en el mapa, no?, com diem a vegades, no? Perquè crec que pot ser molt, molt interessant. A part de tot això, que hi ha, déu-n'hi-do les propostes que hi ha, oferta gastronòmica també, sí. i que passaran coses fora del castell. Explica'ns sí, una sí, mica sí. això. És a dir, a dintre, com molt bé explicàvem, passaran totes les activitats, aquests passatges interactius que tenim, però a fora, a més, del castell, perquè la gent pugui estar una bona estona, vingui a passar tot el dia en allà, tenim una zona de restauració on hi haurà diferents food trucks amb diferents tipus de menjar i amb taules i cadires on la gent podrà seure i relaxar-se una mica. A part de tota la zona kits de nens, que trobarem inflables, tallers de Halloween, tallers creatius, pintar cares, perquè els nanos també puguin gaudir aquella estona. Però, a més, cal dir que hi haurà actors, evidentment, també per als exteriors, i hi haurà certs moments on hi haurà sempre espectacle exterior, no? Doncs mentre la gent gaudeix doncs, aquesta full tracks, de sopar, d'estar en família, el que no entra al túnel, doncs també ho veuran. I a les 9 del vespre i a les 12 cada dia es produirà un espectacle de 20 minutets, però de llum, so, color i focs, que, bueno, que ho podrà gaudir tothom, perquè aquest és gratuït i tot passa als voltants del castell. Bueno, una de les coses que té bones no, d'aquesta proposta és que la gent que ens estigui veient i que pugui gaudir d'un Halloween totalment diferent és perquè vinguin a passar tot el dia, m'imagino. Perquè d'alguna forma... Tot el que tenim clar, muntat... Que puguin gaudir. És tot un parc. És per complementar. És cert que obrim a les tardes, sempre, de 5 a 6 de la tarda, però és per venir, per gaudir una estona dels exteriors. També tindrem música en directe exterior, o sigui, la gent pot estar escoltant música, tindrem una disc jockey també, i passaran moltes coses a fora. Aleshores, després pots gaudir d'aquest túnel, pots sopar i després pots complementar la festa amb la discoteca. No? Una pregunta. Al túnel hem parlat de tres. Si algú vol fer els tres, els pot fer? O ha de fer un? O ha de fer dos? O com s'organitza això? Com van les entrades? La gent es pot fer una mica el pack que vulgui, no? És a dir, la gent pot accedir a un túnel, a dos, a el que vulguis, però sí que és cert que tenim uns packs on la gent pot gaudir d'aquest pack agafant dos túnels més de discoteca o un túnel més de discoteca. La gent pot agafar el producte realment que li interessi, no? Si vas amb nens, doncs el Magic Wind, si vols a l'extrem, doncs agafar l'extrem, no? Una de les coses bones que té, que ara direm també on poden comprar les entrades, les persones que ens estiguin veient, és que no les diguéssim, les cues que la gent ha d'esperar per entrar a gaudir, això pràcticament desapareix. O sigui, potser una miqueta, però no són aquestes cues interminables que a vegades passen. La, no? Perquè... bueno, la nostra experiència en tants anys és que nosaltres no fem una convocatòria d'una hora i d'un dia, sinó que la gent pot comprar les entrades amb l'ocupació que tenim d'hores. És a dir, la gent tria una hora i a una franja horària entre 8 i 9, entre 7 i 8, la gent accedeix al túnel. És a dir, si es compra l'entrada anticipada, t'estalvies de fer aquesta cua. Per tant, recomanem una miqueta doncs, que la gent les agafi amb temps i bueno, tingui el seu horari per no fer aquestes cues. I on poden comprar aquestes entrades? Doncs a la nostra pàgina web, a milnotes.com.
Mil notes, ja, ja sabeu. Mil notes, perquè fan mil coses. Fan teatre, fan de tot. També teniu, tinc entès, feu classes, o sigui, de teatre a nens. Sí, mil notes. Bueno, tenim tres branques, diguéssim, una mica. Una és l'educativa, on formem actors de totes les edats, des de nens petitons fins a adults, gent que vol estudiar teatre, i aquesta escola doncs, la tenim a Granollers, i és el centre de formació Mil Notes. Després, diguéssim que tenim la companyia professional, que és amb la que fem tot el tema dels esdeveniments o espectacles, i sarsueles i musicals, i després tenim una altra part que és més d'esdeveniments privats i sastreria de teatre, perquè tenim una sastreria de teatre on lloguem i donem doncs, servei a productores de cinema, a grups de teatre, a la gent que necessiti, no? Vestuari. Tenim un magatzem molt gran, amb més de 8.000 peces, i és un altre apartat que tenim dintre de l'empresa. I teniu espectacles, a part del que hem parlat, en un futur proper, que podeu dir, a veure, mira, farem, no sé, digue'ns unes de les coses que fareu properament, a part de lo del Kingdom Park. Doncs després continuarem amb l'època de Nadal, amb diferents espectacles. Tenim un espectacle preciós, màgic, que es diu El gran llibre de Nadal, que tracta sobre la família Noel, és un musical infantil. Aquest estarem a Granollers doncs, en el teatre uns quants dies. Després farem tots els campaments reials que venen al Nadal, més vale. Alguna cabalgata. I algun altre musical que tenim bueno, a punt. Genial, Joan. Escolta, doncs moltíssimes gràcies, molts èxits amb aquesta proposta innovadora i res, doncs que tothom vagi cap al Castell de Tordera, sí. Al Kingdom Park, a l'Scream Park nou per aquest any. Us esperem. Que vagi molt bé, gràcies. Hem de passar por. Molta por. Molta por. Moltes gràcies. Doncs ara canviem de terç. I anirem a parlar d'un altre tema. Un altre tema que també és molt, molt interessant, que és el tema de la superació personal. Per parlar d'això, tindrem a una persona que es dedica ara mateix a precisament ser coach, però volíem fer unes preguntes. Vamos a ver. ¿Cuál es el límite del éxito? ¿Qué es más valioso, el éxito profesional o el logro personal? ¿O existe algún límite para el éxito profesional? No sé, son preguntas que a veces nos hacemos, sí. Obviamente. Hay mucha gente que vive para y por el éxito. Y totalmente. Queremos saber también qué implica tener éxito o qué se puede llegar a hacer para tener éxito. Porque, claro, el trabajo puede afectar la relación en personal, pero la relación salud física y mental también. Bueno, podemos decir que es un espacio, ¿no? Y esta entrevista y nuestro invitado de hoy, que nos va a ayudar, ¿no? A aprender un poco a esta superación personal, de cómo superar estos retos o problemas que a veces tenemos en el día a día, ¿no? Sí, porque precisamente esta persona ha pasado, no uno, muchos retos personales. Ha sido una persona que ha ido saltando muros constantemente ya desde pequeño. Tenemos ante nosotros en las cámaras a Fernando Urías, profesor de Derecho, abogado y especialista en comunicación e innovación audiovisual. Hola, Fernando, encantado Buenas. De tenerte Hola, ¿qué tal? Aquí Bienvenidos. Bienvenido a vosotros. Exponer tu historia, porque antes de empezar, para poner a la gente un poco en situación. Situación, vale. Exacto. Hay que decir que ya desde pequeñito él ya tuvo problemas. Él era tartamudo. Eso ya le trajo problemas en la infancia, le trajo un bullying. Luego tuvo un burnout. Luego tuvo problemas también cuando era profesor. Todo han sido situaciones que han hecho que haya tenido que superarse una y otra vez y que ahora, en estos momentos, tenga un libro, tenga unos vídeos donde explica sus vivencias y cómo él superó esa parte. Y ahora lo que queremos es que nos explique a todos nosotros, en persona, por encima lo que hizo, cómo lo vivió todo eso. Y la primera pregunta que tenemos como ejemplo inspirador de superación personal es que la tartamudez que tú tuviste de pequeñito, ¿cómo lo superaste? ¿Qué fue ese desafío que tuviste que superar? Vamos, empezando, quiero agradecer a vosotros de Canal 4 por el espacio
Y mi castellano un poco raro, pero que creo que se entiende. Sí, en realidad, yo creo que nosotros todos tenemos una historia de superación. Lo que pasa es que a mía en particular es un poco más moderna, siempre moderna, porque el bullying, cuando los niños en el cole echan lo amigo. Esto pasa, eso ha pasado conmigo a los 10 años de edad, cuando me quedé tartamudo y tartamudo demasiado. Entonces, lo que vuelve es que engañé mi cerebro. Entonces, yo quería llorar, pero que en realidad yo abría la sonrisa falsa, entonces de manera insistente. Entonces, desde esta edad, cuando me quedé tartamudo, yo comencé a estudiar la neurociencia y la psicología. Y en estos contextos que yo he encontrado la forma de me poner contento en realidad. Porque por dentro yo estaba triste. Por fuera yo quería me mostrar alegre, contento. Y esto se pasó por 25 años. O sea, estuviste 25 años luchando, tartamudo, aprendiendo a poder hablar como hablas actualmente, sí, que no tartamudeas, sí, para poderte superar. Y... Sí, sí, exacto. Y tengo una otra cuestión también, porque yo no hablaba mi propio idioma, que es lo portugués como nativo. Y vosotros me conocéis hace poco tiempo, Barcelona como un todo, la Cataluña, la España me encanta en realidad. Y pienso hasta me mudar para acá. Entonces, lo que pasa es que hoy, en pocos meses, yo aprendí otros idiomas porque yo he hecho esto, ¿sabes? Entonces, cuando me realicé el sueño, en realidad, de ser profesor, porque siempre lo quise ser, fue en la Facultad de Derecho de la Universidad de Lisboa. Sí, que esto hablaremos ahora. Sí. Sí, lo quería comentar. Lo querías comentar tú, ¿no? Es que se mezcla tanto, son tantas historias, pero que... Bueno, tú te habías marcado varios retos y uno de ellos era conseguir pues, el tema de ser profesor, por ejemplo. Para una persona tartamuda, ser profesor ya es complicado. Imposible, ¿no? Pues lo conseguiste, cierto. Sí. Bueno, y a mí me gustaría que explicaras un poquito, en el momento que tú consigues ese sueño de ser profesor, ¿te pasa algo que no quiero desvelar y que quiero que lo expliques tú? Ah, vale. Yo antes, daba un pasito antes, despacio, porque mi castellano, ¿vale? Despacito. Lo que pasa es que yo era abogado en São Paulo y me fui promocionado para el cargo de directivo de tecnología e innovación. Trabajé en París, en Grecia, en Italia, en España, en Portugal. Y cuando veo la pandemia, me quedé sin empleo. Fui sí, como muchísima hablas, gente. Echado, sí. y cuando me vi ahí, yo tuve que recoger la ONG que tiene nombre de ReFood. ReFood. Y ReFood tiene en España también, en Madrid, que yo he mirado en los sitios web. Y ellos me acogieron por 10 meses para tener lo que comer, porque no soy de familia rica en Brasil, que soy nativo de Brasil. Entonces, yo tengo que agradecer en la tele esta, o ReFood y todas las personas de Portugal que me han acogido de como si fuese un hijo de verdad. Y luego pasando para España, que cuando estaba dando clases, respondiendo a la pregunta de Mercé, muy amablemente, de que... en Portugal, lo que tú eres es un número de la nota. Yo no sabía de esto. Y cuando di las notas de mis alumnos, en el cargo de profesor, en la Facultad de Derecho de la Universidad de Lisboa, dos alumnos se dijeron representar la turma y hicieron una denuncia falsa. Que en realidad esto es un delito previsto en el Código Penal. Y yo me quedé con la ansiedad desde niño y volvió junto con burnout que tuve. Entonces se mezcló todo, que parece una salada, ¿sabes? Parece una ensalada muy, muy esquizofrénica, porque en realidad es esto que pasa cuando nosotros tenemos estas cuestiones, ¿sabes? Que la mente pensamos que controlamos, pero que en realidad no se controla. O sea, podemos decir que cuando tú por fin conseguiste tu sueño, estuviste siendo profesor en la universidad, hubieron dos alumnos
que te acusaron falsamente, que hicieron un delito, porque no estaban conforme con la nota que tú les habías puesto. Sí, sí, y esto yo tengo que hablar también de la Universidad de Lisboa, que es muy tradicional, la mejor de Portugal. Y lo que pasa es que, como yo tenía el padrón de corrección de Brasil, yo tenía que hablar con los profesores que ya tienen una carrera establecida para preguntar cómo lo hago la corrección, cuál es la forma correcta. Y lo hice de la manera que la universidad me pedía. ¿Correcto? Entonces, cuando lo hago, son notas muy bajas. La calidad de la enseñanza en los cole en Portugal está fatal. Y listo, los profesores hablaron para mí, pero que yo, como responsable profesor, yo no puedo dar una nota para los alumnos se quedar contento. Yo tengo que hacer los ejercicios de mi profesión, de mi sueño de vida, de manera honesta y digna. Y lo que pasa cuando lo hice, me hicieron esta denuncia falsa, el profesor habló para mí que les intentaron hacer una coacción para que yo pudiera subir la nota esta. Uh-huh. En realidad, los profesores y la facultad querían expulsar a los alumnos. Pero que yo estoy aquí hoy con Mercé, con Sánchez, no para pedir la justicia y me quedar como víctima de la situación, porque he pasado un montón de crisis de ansiedad, yo ahí con eczemas en los pies, en las manos, mas yo quiero llamar mi país, España, Portugal, para resgates dos valores, de lo respeto entre nosotros. Hoy, exactamente hoy, está pasando guerra en Ucrania, en Faixa de Gaza. Entonces, lo respeto, ¿dónde está lo respeto? ¿Sabes? Porque sí, no, claro, entre en este pueblos caso, y también entre autoridades, porque en el caso yo era una autoridad. Claro, era un profesor. ¿Entiendes? Y te saltaron encima. ¿Cómo se solucionó este tema? ¿Qué te pasó? O sea, al final esos niños fueron expulsados y ¿qué pasó? Yo quise que no hiciera un alarde con esto, porque en realidad, como no vengo de familia rica, ¿no? que tenían mucho dinero, yo tenía y precisaba de este empleo, de este cargo, la renovación de mi contrato como profesor. Entonces yo no quise dar ¿sabes? A hacer mucho show de esto, porque yo quería que la facultad renovara mi contrato. Entonces yo me quedé, no vamos a expulsar los alumnos, vamos a quedar tranquilo y seguimos la vida. En realidad, hoy yo salí de la universidad, yo hice un trancamiento, una paralización de mi doctorado para recuperar mi salud. Sí, porque a partir de ahí, ¿entiendes? Tu salud fue hacia abajo. Yo perdí 20 kilos. En mi Instagram tiene la foto esta de que do antes y do después, y yo aún estoy en proceso de recuperación. Me quedan algunos cortes en las manos y tengo algunas crisis aún. Pero que yo creo que la lucha de la gente que está en casa también, todo el mundo tiene todas las personas tienen hijo, un pariente con crisis, con depresión. Entonces, un pedido que venga a público esta cuestión, ¿sabe? Lo respeto. Lo respeto porque por personas que tienen esto, porque como yo tuve, yo he escuchado de amigos que yo estaba loco, o por ejemplo, que yo debería tomar medicinas, pero que mi recuperación en realidad es todo natural. Entonces, lo que lo hice es una red de apoyo. Entonces, yo tengo hoy 30 amigos espalhados pelo mundo, entre Londres, Portugal, Brasil, también España, que están me ayudando en este proceso de recuperación. Bueno, y yo quería también hablar, porque para ayudar precisamente en este proceso de recuperación has escrito un libro. Cuéntanos un poco, por favor, porque ¿cómo sale, cómo has impulsado para escribir esta historia y por qué sale la idea de hacer este libro? Y también unos vídeos. Donde haces que la gente se enfrente, ¿no?, a todas estas situaciones, según tu propia experiencia.
Sí, y muy, muy bien preguntado por Mercé, porque este libro en realidad lo pesquiso desde los 10 años. Porque cuando me quedé tartamudo, fue un trauma de infancia desde niño. Y lo pesquiso a neurociencia, a psicología, y escribo mucho. Entonces yo tengo 3 libros que voy a lanzar en 2024, pero que necesito del apoyo de personas que acreditan en proyectos como este. ¿Entiendes? Y lo que pasa es que lo título del libro, Santi va a ayudar que la pronuncia en castellano siempre me gusta un montón, que es la sonrisa incansable. La sonrisa incansable. Porque es verdad, todo hay que decirlo. Aquí el caballero no para de sonreír todo el rato. Pero bueno, ya lo ha dicho, la tartamudez la solventaba con la sonrisa, y la sonrisa es el nombre del libro. Sí, exacto. Entonces, esto es un sueño de vida, pero que no es un sueño de vida para que el libro se quede famoso y yo hablo porque gusto de hablar, hacer conferencias. Este es el don que Dios dio a mí. Yo creo, yo soy cristiano, pero que no estoy hablando de Dios aquí, estoy hablando de pasión. Y volviendo a la pregunta del inicio, ¿cuál es el límite para el suceso? Exacto. ¿Sabes? ¿Cuál es el límite? Porque todo esto éxito. Es... Claro. Entonces, yo sobrepasé lo límite al trabajar mucho y me volver con burnout, con una estafa de tanto trabajar. Pero que en realidad, cuando lo encontré y realicé mi sueño de ser profesor, yo descubrí mi pasión. Y cuando tú descubres tu pasión, no hay nada ni nadie que te pare. Y ahora es profesor, es coach. Profesor, totalmente. Exacto, vuelve a ser profesor, tiene sus vídeos, tiene su libro. Y por favor, síganlo, Fernando Urías, que él les puede ayudar si tienen en algún momento alguna duda, algún proceso depresivo, algún sí. proceso que no estén cómodos. Oye, y yo para así, voy ya para finalizar. A mí me gustaría que nos dijeras qué consejo le darías a las personas que están pasando por situaciones parecidas a la tuya. Un consejo breve. Mercé, yo voy a hacer un resumen, ¿sabes? Sí. De todo. Porque la cura esta de la ansiedad, de la depresión, es la socialización. Con personas que están cerca de ti, como Santi, que están cerca, Santi y Mercé, que están cerca de mí, pero que en personas que te inspiran. Entonces, estoy hablando un castellano mejor todavía que un mes atrás, que estaba fatal, y me inspirando en personalidades como Anita, que Anita es una cantante en Brasil que está lanzando una música justo ahora, en las 7 de la tarde, una nueva música que ha grabado con Maluma. Entonces, son personas que son personalidades, pero que son personas que tienen pasión por lo que hacen. Entonces, yo creo que la cura está en la pasión. Exacto. El resumo es este, es la pasión por lo que tú haces. Aunque nadie acredite en ti, lucha. Lucha porque vale mucho. Vale la pena. Vale la pena. Bueno, pues... yo creo que es lo que estaba diciendo. Yo creo que es así. Cuando tú encuentras tu pasión y las ganas de hacer algo que a ti te llena emocionalmente, al final te compensa, a lo mejor en un momento determinado, esta depresión o esta mala situación. Es que es básico. Trabajar o hacer algo que realmente te gusta es básico, y tener pasión. Pues encantado de haberte tenido, Fernando, de verdad. Muchísimas gracias por explicarnos tu situación, por explicar lo que has vivido tú para ayudar a otros a hacerlo. Y tengo un cómico de Barcelona que llama... ahora me olvidé... Sí, que además lo conoces tú, me parece. De lo nombre de él es Borja. Borja Nicolau. Y él me ha ayudado un montón en la práctica, porque yo he admirado los shows de él 3 veces... para empezar a practicar. Pues nada. Entonces, esto también es una persona que tiene pasión y es de Barcelona. Entonces, gracias a todos de Barcelona, a vosotros. Y... Oye, pues nada, gracias placer. A ti. Gracias a Borja Nicolau también. A ver si lo traemos un día a plató. Por supuesto, y un placer y un tener placer. A Fernando Urías aquí en Scenic explicando tu experiencia personal. Gracias. Esperamos que haya podido ayudar a más personas esta historia tuya de superación personal. Y de verdad, muchísimos éxitos con los libros, con todos estos cursos, con los vídeos, que van a ayudar seguro a muchísima gente. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas.
Bueno, seguimos con magia ahora, ¿eh? Pues tenemos sí. que hablar, hemos dicho al principio, Santi, del programa, que íbamos a hablar de magia. Sí. Tenemos la Gala Internacional de Magia, que yo no sé si... Sí, me parece que tenemos un vídeo sobre el tema. Si producción nos lo puede poner. Esperad. Bueno, no, magia pues, en estado puro. Magia en estado puro. La IBM, que no tiene nada que ver con tecnología, es la International Brotherhood of Magicians, que es la sociedad de magia más antigua del mundo y que también es la sociedad más joven y la primera en España. Fui, además, este año 2023 se disponen a realizar esta primera convención anual. Es un encuentro con magos de todo el mundo en la ciudad de Barcelona para disfrutar durante 3 días del arte de la magia. Y no perdáis esta oportunidad, la de ser parte de esta convención que reunirá magos profesionales, aficionados y amantes del ilusionismo en todo el mundo. ¿Dónde? En la Salva Acuarela. ¿Cuándo? Los días 3, 4 y 5 de noviembre. Pues sí, 20 artistas de todo el mundo, Japón, Argentina, Suecia, Alemania, Italia, España, 9 conferencias para magos y una feria también de vendedores de magia. Todo esto es esta Gala Internacional de Magia en Barcelona. Y todo esto, como hemos dicho, será presentado por el ilusionista Maximiliano Estía. Todo en la Sala Acuarela de Barcelona. Las entradas por Atrápalo o por Entradium.com. Bueno. Y bueno, ahora que ya hemos hablado de magia, cambiamos de tercio otra vez. Pues sí, y ahora nos toca hablar de teatro. De teatro. De teatro, que nos encanta a nosotros hablar de teatro. Mira, lo vamos a hacer con una de las grandes profesionales del teatro de nuestro país y de nuestra ciudad. Ella es Empar López y le quiero dar la bienvenida aquí a Scenic. Bienvenida. Gracias. Bienvenida, de verdad. Un placer. Bueno, ella es directora del Teatro del Raval, un teatro que tiene historia, más de 16 años, justamente hacíamos un poquito de recuento de los años que estaba abierto el Teatro del Raval, dando este servicio cultural a la ciudad de Barcelona. Y tenemos el placer de tenerte aquí para poder hablar, pues esto, un poquito lo que habíamos hablado de teatro. Pero antes de hablar del teatro que se está realizando en Barcelona y de toda la casuística que nos podemos encontrar, me gustaría que nos explicaras, no sé si hacérsela en catalán, porque yo sé hablar en catalán en tu Ampar. Se'n fa molt estrany parlar en castellà, eh? No, jo crec que aquesta la farem en català, fantàstic i sí, en castellà. Bueno, escolta, Ampar, directora del Teatre del Raval, quan dèiem al principi, una dona amb moltíssima experiència en el món teatral. Explica'ns una mica, a part que tu ets una gran actriu, també reconeguda, com arribes a ser la directora del Teatre del Raval? Buf, això és una llarga història. Bé, és cert doncs, que com a actriu sempre somies en un teatre, no? I vaig tenir la sort doncs, que bueno, em van venir a... De fet, oferir-me al Teatre del Raval, perquè jo era en aquell moment, ja sabeu que he estat la directora de la Mostra de Teatre de Barcelona durant 25 anys, i doncs perquè si m'interessava portar una sala petita, i clar, això va ser un somni que ningú pot creure que li pot passar. És més fàcil que et toqui la loteria que no que tinguis un teatre. Sí, no, això és veritat. Sí, sí. Però com a actriu, el fil, què t'agrada més? Dirigir
o actuar? És una bona pregunta, una bona pregunta i difícil de contestar. És a dir, jo, com a actriu, que és la meva professió, de fet, inicial des de molt petita, perquè jo sóc una nena que m'he criat pràcticament en teatres, perquè la meva família ja han estat professionals del teatre, i llavors és una cosa que he mamat pràcticament, no? Però, i, bueno, i pujar a l'escenari és una cosa per una actriu, doncs, també és una... És una cosa que pràcticament hi neix, un hi neix, no? Perquè és, no es pot dir, bueno, vull ser actor perquè m'agrada i, bueno, i és una professió, doncs, que em pot treure les castanyes del foc, no? Diguem, malament, perquè no pot ser així. Però sí que és una professió molt passional i que s'ha de sentir aquesta necessitat, no?, d'estar en un escenari. Què passa? Que és un... La feina d'actriu és un treball bastant, bastant endogàmic, perquè és molt personal, és molt... és com que et surt de dintre i tu estàs molt sol en un escenari, encara que tinguis molts companys, perquè bueno, tu vols estar molt bé, vols fer-ho molt bé, i els altres, molt bé, cadascú que es busqui la vida, diguem, no? Llavors, té una part d'això, d'hedonisme, d'endogàmic i de patiment, val? Perquè allò és irrepetible, allò no es pot canviar, allò surt com surt, i aquesta és la màgia del teatre, no? Que és la vida, en realitat, el teatre. Clar. I és únic, i aquell dia no es pot tornar a repetir aquella funció. I com a directora, doncs, què passa? Que és un acte, per mi, molt generós. És a dir, quan dirigeixes, vols que tots els teus actors estiguin sublims, facin molt bé... Llavors, és molt diferent, perquè el que vols és això. I treballes només perquè ells arribin al màxim, no? I t'oblides de tu. Llavors, per mi és un acte molt generós. I sóc molt feliç quan dirigeixo. Totalment. Escolta'm una cosa, el Teatre del Raval es caracteritza i s'ha caracteritzat sempre per fer diferents produccions. I tu has fet... has programat muntatges que han donat a conèixer personalitats que han sigut sempre una identitat a la ciutat de Barcelona, com poden ser la Moños o la Vampira del Raval. Però també s'ha pujat als escenaris produccions famoses del cel·luloide i, sobretot, Agatha Christie. Explica'ns una mica per què t'has centrat en aquest tipus de produccions per al Teatre del Raval. Sí, bé, perquè a mi m'agrada molt el teatre que explica històries, en què la gent se sent molt identificada, m'agrada molt el text, m'agrada molt l'escoltar. I llavors, bueno, hi ha realment obres clàssiques contemporànies, magnífiques, que és un, bueno, és un rol complicat, perquè el Teatre del Raval sabeu que és petit, són grans produccions i llavors s'ha d'adaptar a aquell escenari. Però tot es pot fer en teatre, perquè la imaginació és el màxim. Llavors, clar, i són obres, Agatha Christie té uns seguidors, és la reina del suspense, una Agatha Christie acostuma a ser una garantia, i després, bueno, totes les altres obres, sempre he buscat obres que, com per exemple El miracle de l'Anne Sullivan, és una obra, doncs, també superpotent, una obra social, i també el Teatre del Raval és un teatre que li va en aquest tipus de projectes, com també totes les obres de suspens, no?, del cine negre, que també les hi ha adaptades. Llavors, són produccions que es podrien fer amb un Romea, que es podrien fer a grans teatres, amb un Goya, només que el pressupost realment ho donés, no? És diferent, no? Però... A mi hi ha una cosa que em crida molt del Teatre del Raval, i és que, i sempre ho he dit i sempre ho recomano, que la gent hi vagi, perquè crec que la posada en escena de les teves obres trenquen aquesta quarta paret, que és el que tu deies. No saps aprofitar molt bé tot el que és la part d'escenografia, el que és la part de fora, de l'escenari, ¿vale? I llavors el fet que una mica els artistes i els actors es quedin com una mica barrejats entre el públic, fa molt participativa l'obra, no? I això jo crec que s'ha de dir, no? S'ha de dir, no, és que no em queda un altre. O sigui, jo quan ja tinc l'obra i la trio, la busco, la trio, la fem la traducció al català, si és un actor anglès, un autor anglès, lògicament hem de tenir una gran imaginació, perquè és tot molt petit, però bueno, jo he fet, en l'Anna Sullivan hi havia 8 espais diferents. O sigui que, i una cosa que a mi m'encanta és que el teatre sigui interactiu. És a dir, que hi hagi una participació, no de que pugi un senyor perquè li posaré un barret
i serà una obra còmica i farem riure i ens ho passarem bé. No, no, que hi hagi una interacció molt més profunda, com el testimoni de càrrec, per exemple, que el jurat eren actors per un dia sí. i treballaven amb nosaltres. Jo ets a dir que em vaig sentir actriu per un dia. Ah, vas participar en el jurat. En el testimoni de càrrec, veritat. I és un gran record que sempre tinc. O sigui, sí, és veritat, sí. és veritat. I gent que volia repetir però que no podia perquè teníem llista d'espera. És una obra que vam fer 2 temporades. Mm. Perquè al públic li agrada això, perquè sentar-te en una butaca i ser passiu, perquè en el fons, quan tu seus en una butaca i veus una obra de teatre, ets passiu. Tu pots tenir un sentiment, pots plorar, però tu no... Tu a vegades diries, jo, el que està dient aquest senyor, doncs jo també ho dic, o jo no faria això. No? Jo... O sigui, tens poc a dir sobre el que està passant allà. Clar. I podries avançar alguna cosa sobre una nova programació del Teatre del Raval? Bueno, ara la producció no la puc, encara no puc dir encara res. Encara no pots dir això, res. No, que és la nostra producció, que és la nostra nineta, que a més tenim un públic molt fidelitzat, perquè ja ens truquen quan fareu la propera producció del Raval, perquè ja són anys i clar, són muntatges doncs, importants. No? I bueno, ara en aquests moments estem programant també teatre, molt, hi ha una part molt dedicada a la dona, després també una part de teatre que farem novembre i desembre, que serà també molt participatiu pel públic, I la producció segurament sortirà després del 24, a principis del 24. I a més, jo volia dir ara també als nostres espectadors de que si algú coneix el món del teatre a Barcelona, ets tu, en part, com a directora del Teatre del Raval. I avui estem molt emocionats, perquè hem dit al principi de la presentació, veritat, Santi, que volem parlar de teatre aquí a l'escena i d'una forma continuada i donar veu a totes aquelles persones que a vegades doncs, no tenen aquella oportunitat de poder expressar, o bé sigui doncs, problemes, perquè òbviament hi ha problemes en totes les àrees de les arts escèniques, però volem que passin per aquí pel programa. I això ho faran a través d'una secció que s'incorpora aquí a l'escènic, això ho vull dir, et vull donar la benvinguda, que la dirigiràs tu i la portaràs tu, i que porta per títol Parlem clar. I crec que resumeix molt bé, no?, com serà aquesta secció. Explica'ns una miqueta, què passarà? Sí, bueno, jo estic molt emocionada, primer de dir, per poder participar a l'escènic, perquè em sembla que és un programa que fa molts anys que està funcionant, un programa que fa una gran divulgació de les arts escèniques, de la cultura, i em sembla que és molt important, perquè estem... Bueno, jo crec que tenim un moment, un declive en tota la cultura del país, i si un país no té la cultura viva, està mort, no? Per tant, jo penso que l'escènic està fent una tasca de fa anys molt bona. Llavors, a mi em ve molt de gust participar i tenir aquesta secció. Plec. Perquè crec que hi ha moltes coses dintre d'aquest món que no s'acaben de saber, que no s'entenen, que hi ha coses que el públic no sap i que per això es parlem clar. Sí? Moltes coses que no es parlen clar, que no es diuen, perquè uns actors treballen tant i tant i tant i tenen anys i anys firmats i hi ha altres actors que no treballen. Per què, per què, per què, per què? Per tant, jo crec que pot ser una secció molt interessant. No és la típica secció que només es parli de teatre, de si, bueno, la meva interpretació, si aquest teatre té molt públic o no. O sigui, es tracta d'anar més enllà i de parlar de coses més profundes. I això serà l'interessant. Bueno, parlarem clar de coses que no es parlen. Bueno, és una secció que no existeix, crec jo. I crec que ho puc dir, que no existeix. Ui, ui, ui. Ui, ui, ui. Hola, Vincent, què tal? Bona tarda. Hola. Us estic sentint aquí parlant de coses extraordinàries i de coses noves i tal. Digo, pues vengo yo. Vengo yo, bienvenido. Los magos. No m'havies presentat ni nada, però bueno, jo vinc igualment. Tu, com esteu, què tal? Molt bé, bueno, hem dit que tenia màgia en directe i això, senyores i senyors, és el convidat. Hola, hola. Estàs mica. Vincent Veras. Com esteu? Molt bé. He vingut a fer una mica de màgia, ja que heu dit que vingués un dia. Dic, pues, clar que sí. Mira, has vingut el dia que he vingut jo. Home, no, he vingut perquè sabia que venies. Ah, vale. Escolta'm una cosa. Digue'm. Ens hem presentat una mica aquí fora, hem xerrat una mica, però tu no em coneixes. Pots venir un moment al meu costat? Mira, que farem una mica de màgia aquí. A veure on està mi càmera. Mira, ens hem posat una càmera perquè m'hi pillen el truco, nena. Això és molt fort, això. Mira, jo em presento, em dic Vincent Vegas. Sí? És un nom artístic, sí? Perquè a mi m'agrada molt la ciutat de Las Vegas.
Porque lo que pasa en Las Vegas... Se queda en Las Vegas. Porque Santi estuvo conmigo. Ell ho sap tot això. No se li escapa, no se li escapa nada al Santi. I em vaig comprar, saps aquestes barreres de souvenirs? Que quan vas a viatge et porten un souvenir. Vaig allà als destos, als multiprecios, no? I jo em vaig portar una baralla de cartes, i una fitxa. Dintre de la caixeta hi ha una fitxa d'aquestes de casino. Saps les fitxes de casino, aquestes tan xules? Sí. Mira, això és una carta d'aquestes de publicitat. I farem una cosa, mira. Aquesta baralla és una cosa molt especial i molt xula, que és una carta per cada casino que hi ha a Las Vegas. Carai. Ai, que mona, es veu a la càmera? A veure, pinxa-me les 6, nena, aquí. Mira que bien, que bien, nenes. Mira que bien, que bonito, eh? Mira, oh! Mira que maravillós, veus com es veu a la càmera, tu, que bé. Llavors, què passa? Mira, farem una cosa, eh? Mira, aquest, per exemple, es diu el casino Golden Nugget, com els de pollo, Golden Nugget, tu, i és el 6 de trèvol. El Flamingo és el 8 de piques, sí, es veu bé? Llavors, jo faré una cosa, jo passaré casinos i tu em pares quan diguis, este casino. Pararàs, vale? Mira, el Crown, el Sàhara, aquest no ho veig, que no m'he traït les gafes de cerca i no veu mucho, però mira, aquest l'Excalibur, el Mandalay, el Jordanos, el Harrás, el Luxor, el Tropicana, mira, otra vez que se repite, el Golden Nugget, mira, este. Este. El Dunes. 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 No? És el casino... Bueno, en anglès hi ha Dunes. Dunes. Mira, és la Jota de Cors. Jota de Cors, està bé, tu. I ara farem una cosa. En comptes dels casinos, jo t'ensenyaré cartes. Per exemple, veus? Aquest és l'As de Corazones, eh? L'As de Cors, que seria del Casino Hotels. El 10 de Diamant seria el París. Oh, un amor de Paguí. Llavors, jo passaré cartes. Mira, Dama de Piques, 2 de Piques, 7 de Diamants, 5... I tu dius, prou, quan tu vulguis, la carta que te'n vingui més de gust. Aquesta. Aquesta? Ai, la dama. O el 10, o el 3. Pots canviar-la, eh? No, tot cors. Tot cors. Oh, in love, all in love, tot in love. Tot cors. Ah, doncs mira, és el Caesar's Palace, el Caesar Palace en castellano que diem, no? El Caesar Palace. Sí. Tu fixa que tot t'has aturat on has volgut. Has dit la jota de cors i la dama perquè tu has volgut perquè volies cors. T'he dit des del principi que aquí a la caixeta hi havia una fitxa que m'havia portat jo de Las Vegas de record. Una única fitxa, no moltes, una. I saps de quin casino era? Ni més ni menys, no tot has aturat, el Caesar's Palace. Ah, no me digues. Però que a sobre darrere estigui la jota de cor, això sí que és màgic. Que fort! Moltes gràcies, Empar, un plaer fer-te màgia a tu. Moltes gràcies, espero haver-te sorprès. Que fort! Que fort, sí, sí, lo hago yo, eh? Qué fuerte. Fuerte esto. Bueno, ¿qué? Empezamos bien, ¿no? Muy bien, hombre. Vincent, claro. Siempre. Vincent siempre nos sorprende. Nos sorprende. Bueno, la primera vegada vindrem i farem una altra secció. Nuestros juegos, ¿no? Haremos, ¿o qué? Y tanto. No, sí, bueno, ¿no? No te vayas, ¿eh? Y te queremos ver más veces por aquí. Sí, pero no lo sé, ¿eh? No, lo sé, no te vayas, no te vayas. Lo intentaré. Nintendo, que tiene prisa. Que tinc pressa, nena, que tinc pressa. Adéu a tots, un plaer. Adéu, que vagi bé. Adéu, Vincent. Déu-n'hi-do, eh? Mira, bueno, veus, quina sorpresa. Home, doncs, imagina't, anda que no hi ha figures aquí i tal, però bé, no, doncs que m'ha vist la cara de felicitat. Veus, sempre ens agrada sorprendre aquí a l'escènic amb màgia i fer sorprendre, en aquest cas, convidada i futura col·laboradora del programa. O sigui que pues, esperem, serà... ha sigut un petit regal que et volíem fer. Serà un plaer. És que ens agrada molt la màgia en aquest programa i tindrem màgia contínuament, parlarem de màgia i parlarem de circ. I com a l'International Brotherhood of Magicians, que, com hem dit abans, es fa a la Sala Aquarela els dies 3, 4 i 5 de novembre. Doncs sí, per tots els amants de la màgia, que estiguin molt atents, que entrin a Atrapa-lo per comprar les entrades i que ja no es perdin aquests dies de màgia exclusiva aquí a la ciutat de Barcelona. Bueno, i seguim amb el programa. Tenim més coses. Doncs me'n vaig. Ja te'n vas, volem seguir. Ja perquè... m'estaria aquí tot un moment. No, però, bueno, però t'esperem, el proper programa. Sí, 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 sí. No faltis, eh? Molt bé, moltes gràcies i ens veiem molt aviat perquè hem de fer molta feina. Molt bé, moltes gràcies, Empar. Molt bé, guapíssima. Gràcies. Un petó. Adéu. Bueno, dèiem, Santi, decíamos que seguíamos con el programa porque tenemos invitados de lujo y ahora llega la sección de David López, la sección de moda y de sociedad, porque nos van a traer entrevistados de lujo. Como de pues sí, David López, que es un modelo internacional que ha ganado varios premios y que se codea pues, con gente muy interesante, ¿sí? Como el invitado que nos trae hoy, que no es ni más ni menos que Alex Rivillé.
Pues sí, la verdad que es todo un lujo contar con una persona que ha sido un referente en el mundo del motociclismo. La verdad es que a mí me ha sorprendido un poco, porque claro, estamos hablando de esto, estamos acostumbrados a ver a David en el mundo de la moda, él es modelo profesional, podemos decir casi senior, no sé, casi, ¿no? Sí, sí, es modelo internacional senior, ¿eh? Senior, hay que decirlo. Hay que decirlo. Y oye, está conduciendo una sección de moda y a la vez como... El mundo de la moda te relaciona con muchísimas personas pues que han alcanzado pues, retos al final, ¿no? Porque él mismo también fue un reto de superación personal. Oye, nos dijo, vamos a traer a un invitado de lujo que ha tenido una historia que también nos quiere contar, y como tú decías al principio del programa, ha tenido una historia propia. Y hoy lo podemos conocer un poquito mejor a través de la sección de David López. Pues ahora en nada vamos lo a ver, tenemos aquí. Vamos a ver otro pequeño vídeo y enseguida estamos con todos ustedes. Pues ya estamos aquí otra vez después del vídeo y tenemos aquí ya a nuestros invitados. Tenemos a David López y encantado de verdad de tenerte aquí con nosotros, Alex Cribillé. ¿Qué tal? Bueno, muy encantado. Bien. Bienvenido al Escenis, un lujo de tenerte aquí muy bien, en la sección de David López. Un placer. Pues muy bienvenido, gracias. Muy bien. Pues bueno, nada, David. Cuéntanos, David. ¿Por qué has elegido? ¿Por qué nos has traído así? Bueno, hoy hemos traído a Alex Cribillé, primero de todo porque compartimos espacio en su gimnasio. Y quería traer a alguien que ha triunfado en el mundo, que ha llegado muy lejos y siempre desde un pueblo pequeño. Creo que es interesante poder saber un poquito más de cómo... Vamos, también estamos hablando de superación personal, exacto, aparte que fue un gran piloto. Exacto, es un gran piloto y nada. Solamente queremos decir que fue el primer piloto catalán en ganar un mundial de 125 y 500 y le han dado la medalla de Sant Jordi y también ha entrado en el Salón de la Fama de MotoGP, es un MotoGP Legends. Uh-huh. Vamos con casi nada. Casi nada. Casi para nada, nosotros ¿no? Casi nada. Pues entonces empecemos a indagar, vamos a hablar sobre Alex Cribillé. ¿Qué nos puede explicar? Mira, no le vamos a dejar, porque queremos sorprender. Mira, tenemos aquí a Alex Cribillé y no podíamos dejar de que se vaya sin antes sorprenderlo con algo. Si me lo vas a permitir, bueno, David, por favor. Él viniendo aquí. Ahora queremos sorprenderte. Yo sé que me gusta. Yo soy mega fan del Cribillé, nene. Mega fan. Genial. No, mega fan, no ultra. Aguanta mal el micro, nene, que si no, esto no da, te lo tira tú. Yo soy muy fan de Cribillé. Sí. Bueno, aquí és com si fos col·legues, però jo que sé si és Cribillé, no s'ha de dir. Home, jo me'n prefereixo Àlex, no? De tu a tu. Sí. Vale, pues jo, senyor. Acerca. Com estàs? Molt bé. No, què passa? Saps què passa? Que estava molt nerviós perquè m'han dit que venies aquí, he fet màgia i dic, jo surto ara, nena, perquè jo no he pogut assistir. No va, t'ho deixem perquè ets tu, Vincent. Sí. Coneixes la baralla de pòquer, tu o no? La conec. La coneixes. Mira, fem una cosa. Jo passaré cartes, així, és molt senzill, això, i tu dius, prou, guapo, tio, bueno, el que vulguis, jo me paro. Tio, bueno. Prou. Ah, vale. Has tardat una mica, eh? Sí. Un segon, aguanta el micro. A ver, mira, el 5 de diamantes. Doncs ara aconseguiria el meu somni, Mercè, Santi, en directo. ¿Qué? Un autógrafo de mi libro. Yo solo he venido para esto. Tío. Por eso ha venido corriendo. Y no, a ver. Mira, y el bueno, nene, el bueno. Tú. Bueno. Mira, ya está, es una foto. Oye, que ve quina ilusión tú. Ay, no me puedo ir, ¿no? Bueno, ya está, ¿no? Ya está. Això només passa a l'escènic, ¿eh? Yo la posaré aquí, ¿eh? Molt tranquil·lament. Dóna'm la teva mà, posa'l aquí del tapete, i la posarem aquí, la teva signatura, i tapa-la, que ningú la vegi. I atenció.
que ara jo faré el següent. Mira, agafem la següent carta i mira, un 8 de cors. Vale. I posaré el número de telèfon meu. Per si s'ha d'algun bolo, saps, tu? 649-58-7303, eh? Una carta a l'azar amb el meu telèfon. David, per què? Perquè si s'ha d'algun bolo, que me llamen, tu. O per l'Àlex, que te llame. Ah, per l'Àlex, que me llame. Claro. Anem a intentar-ho, tu. Mira, el 8 de cors, ho posem aquí a sobre. No passa res, ho deixem aquí, tranquil·lament. Hòstia, que nerviós que m'escrivia aquí, tu. Tu tens un 5 de diamants amb el teu autògraf. I jo saps què passa? Jo tenia 13 anys quan tu vas ser campió del món. I jo era un flipat teu, super ultra mega, hiper ultra fan. M'ho crec. I jo hagués somiat tot el dia per tenir un autògraf teu. I he hagut de venir aquí, amb màgia, perquè on jo tenia un 8 de cors amb el meu telèfon, ara tinc el teu 5 de diamants amb el teu autògraf. I el millor és que tu t'emportis a casa teva el meu telèfon i te lo firmo, nene, per si serà algun bolo. Ets més ràpid que jo en moto, eh? Per mi és un plaer. Moltes gràcies, me llevo l'autógrafo. És un crac. Esto es demasiado. Vaya, Vincent, te ha llevado ya l'autógrafo, el tío su teléfono. No me extraña que quisieras entrar rápido por aquí. He entrado rápido como las motos, nene, por allí. ¿Dónde está el guarda, tú? Àlex, un plaer, moltes gràcies. Em guardo el telèfon. Sí, sí, això, això. I jo l'autógrafo por si el dia de mañana, tú, que no se sabe esto. Estoy muy delgado yo ahora. Moltes gràcies. De veritat, de veritat. Gràcies, crac. Ha sigut l'entusiasmo, nene. Adéu, que vagi molt bé. Adéu. Doncs comencem l'entrevista. Adéu, ha fet una entrada fulgurant, això. Sí, no, aquí, però és que ja lo ha dicho, era fan, por lo tanto tenía que entrar directe y quería el autógrafo. Ha sigut increïble, això, perquè és velocitat, màgia express, ha sigut increïble. Bueno, per començar, només volíem preguntar-li que ens expliqui una mica qui és Àlex Escribillé, perquè ho coneixem com a pilot, però una mica més saber com a persona qui és ell. Bueno, Àlex Escribillé és un excampió del món de motos, el primer pilot, el més jove de la història, aconseguir un campionat del món de 125 a l'any 89, amb una moto feta artesanalment a Barcelona, amb uns baixos, que era JJ Covas. I la vas fer tu? No, la va fer un enginyer que es deia Antonio Covas, un mag dels xassis. I posteriorment vam aconseguir el campionat del món de 500, que en el seu moment també, no, en el seu moment no, vam ser el primer pilot espanyol i català a guanyar un títol a la categoria màxima, no? Diguéssim que era el 500, que ara vindria a ser MotoGP. I Àlex Escribillé, doncs, bueno, la nova generació potser no coneix, però segurament que els seus pares segur que sí, i és Àlex Escribillé. Vam marcar, doncs, una bona... I tu pensaves que arribaries tan lluny quan vas començar? No, no, és el que li comentava abans al David, que no. Jo m'agradava molt la moto, he tingut la sort de viure en un poble i això m'ha permès aprendre a anar amb moto per les carreteres del Montseny. I jo disfrutava, però no pensava mai arribar on he arribat a aconseguir campionats del món de motociclisme, ni molt menys. I després també, el que dèiem, és molt important sempre vingué d'un poble, creiem que és més difícil, totes aquestes coses, costa sempre una mica més. Hi ha alguna cosa que puguis dir? Com arribes a triomfar o aconseguir l'entrenament, el teu germà, alguna cosa que... No sé, el fet de viure en un poble potser em va ajudar, et dic la veritat, perquè jo tenia un company que vivia a Barcelona, un gran pilot, i jo al poble és que tenia poques coses a fer. El fi de setmana era la moto, jugar a futbol. A la ciutat és més fàcil potser desviar-te una mica i tens més... El futbol, altres... Sí, tens un abric més gran, un ventall més gran de fer coses, no? Aleshores, jo estava molt concentrat en el que feia i et dic, evidentment que al poble has de baixar a Barcelona o a la gran ciutat per buscar els espònsors, per buscar equip, per buscar més coses, no? Però, en definitiva, que... Molt orgullós de ser de poble, no? Exacte. He d'arribar tant de poble. Àlex, jo volia fer-te una pregunta. En el món de les carreres de motociclisme has lograt tu, com estàvem dient, un gran èxit, no? Però quin creus que ha sigut el factor més important perquè la teva carrera hagi alcançat aquest èxit professional? Jo penso que es neix ja. El do, aquest do de ser pilot es porta a dins. Factors, jo penso que l'entorn, no? Tinc que agrair moltíssim, per exemple, el meu germà que m'ha fet com de pare, que és el que em va iniciar en el món de les motos. El meu pare ho trobava molt perillós, em sembla que estudia. La meva mare patia molt, deia, no corris. Dic, mama, si no corro, no cal que vagi a les curses, no? I el meu germà va ser el que em va dir, va, anem a provar el món de la competició, el que m'ha ajudat moltíssim als inicis.
perquè les motos, no fa falta dir que és perillós. No, home, clar, els caigudes fa molt mal, són molt doloroses i a l'inici ho aparcaries tot, no? En caus i trenques un os, dius, no vull continuar, no? En aquest aspecte, doncs, la família, els germans, són els que em van... I la superació personal. I la superació personal, evidentment, i l'entorn, i després anar buscant, doncs... I quan vas tenir l'èxit que vas tenir, que vas guanyar tants de premis, com vas mantenir l'equilibri entre la teva vida personal i la teva carrera? És fàcil, és difícil mantenir un equilibri amb això? Bueno, jo penso que s'ha de saber delegar una mica el que toca, no? El tema de l'espònsor, tenir un bon preparador físic i tu poder-te centrar una parella que entengui que un pilot són molt... són especials, són ambiciosos, busquen, són, miren molt per ell, perquè estàs només pensant en l'objectiu, que és guanyar curses, estar bé. I en aquest aspecte, doncs, vas tenir molta sort també, doncs, de tenir un equip que em va donar, doncs, la satisfacció, la serenitat, la fredor que tinc també, que soc un pilot reservat i fred, doncs de pujar mica a mica, esclaonar i no dir, "Vos, jo vull ser campió del món", no. Primer hem d'anar pel campionat d'Espanya, el d'Europa, pujar mica a mica i anar-ho paint tot, no? I després també una cosa que crec que és interessant de saber de tu és, tu somiaves de petit ser pilot o tenies, volies ser metge, volies ser cantant? No, perquè jo sempre i segueixo sent tímid, introvertit. El fet de la fama, com vaig guanyar el primer Mundial, se'm va fer molt, molt, molt gran. Molt gran. Per dir-te que el 89, 90... Més el 99, el Campionat del Món de 500, anava per Barcelona i, ostres, la gent no em reconeixia. Anava al cine, ostres, cridi, un autògraf, no? Ara ja és un selfie o una foto, però abans no hi havia encara. Era un autògraf, no? I va haver un moment que la fama... Dius, me'n vaig al poble. Me'n vaig al poble, tranquil, que em coneixen els quatre, perquè són caràcters, no? Però també reconec que això també és... I quin consell li donaries a qualsevol que es vulgui dedicar a això per tenir èxit en aquest esport? Què ha de fer una persona que li agrada, però no sap què fer? Per on començar? Bueno, per començar, clar, has de comprar-te una moto. Vale, sí. Qui te la compra? Qui te la compra? El papa, no? Sí. Bona obsessió, eh? Sí. Ho has de fer fàcil. Ha de veure que els pares, el nen, ho fa fàcil, que gira fàcil, que va buscar les línies, que li agrada, que ho disfruta, que li demana. I si ho demana i ho fa fàcil, jo penso que se l'ha d'apoyar al 100% i anar a buscar, doncs, aquest futur pilot, no? A partir d'allà, doncs, saber delegar. El pare s'ha de quedar en un segon terme, deixar que els mecànics, els enginyers, facin la moto, la posin a punt i no aguantar-los. Si cau, escolta, ja s'aixecarà, no? Perquè ens entenguem, és un esport que, com molts, són, no? Que els papes han d'estar una mica darrere, no? I a partir d'allà, doncs, és un gran camí a recórrer, no? Sí, sí, no, és llançar-se. Fins a arribar i pas a pas, i pas a pas. No voler. Bueno, al final jo crec que és una mica el que parlàvem abans, no? O sigui, quan fas algú que t'agrada, al final li poses aquesta passió. Sí, és la passió. I has de gaudir tu com a professional i com a repte que tu t'has marcat a la vida, no? Al final. I els pares, en aquest cas, doncs, encara que pateixin, no? Perquè suposo que et fa patir, no? De veure el teu fill, doncs... Jo els meus fills, en què s'ha agradat, que haguessin set pilots. Però... Però ningú ho ha volgut ser. Però vaig veure que érem petits, els costava una mica, no m'ho demanaven tampoc, em demanaven més la tablet, coses, saps? I dic, doncs... Ara ja la moto... Perfecte, perfecte. I ara, doncs, mira, va com va. Escolta, i no sé si tu tens alguna pregunta més, David, per fer-li, però jo tinc una. Sí, i és, a veure si ens pot explicar, no sé, alguna cosa que ell recordi, alguna anècdota, algú que vulguis compartir amb nosaltres i amb tots els espectadors. Anècdotes, n'hi ha tantes. No sé, una anècdota... O una cosa que recordi d'així és diferent, que... Ja et dic, com que som de poble, com diem, clar, nosaltres la gent no ho veu, aquesta diferència de... I t'has de desplaçar, surts de la teva àrea, de la comarca, que som nosaltres. És molt diferent. A més, a la seva època era una comarca d'internet. Clar, vull dir que tot això ja per ella era com una anècdota per dir alguna cosa que... Un canvi total a la seva vida, perquè comencen jove, suposo, va començar molt jove i clar... Total. Mira, una anècdota del meu company d'equip, que va ser el Mick Doohan, campió del món 5 cops,
Vaig anar a Austràlia, entrenàvem allà. Jo sempre estava... En entrenaments estava mig segon, sis dècimes del seu temps, no? Ell doncs, em va donar les claus de casa seva, ens anàvem al gimnàs, l'empenyia perquè la Harley a vegades fallava una mica i em tractava però, com un amic, no? Però a la mesura que em vaig anar acostant als seus temps... Ja no li feia tanta gràcia. Es va acabar la relació, les claus de casa em va dir... No saps què, que no puc, no sé què... No, mira, ja no m'agrada això de què... Es va acabar l'arxiu, vull dir que... L'amistat va passar d'amistat a ser una relació, doncs... ja bueno, de rivals, intensa, ja, ja i de rivalitat. Clar que sí, ja i s'ha acabat l'amistat de mi. Bueno, estaríem hores parlant amb tu. Home, sí, que això s'està a l'edició, se'ns acaba el temps, s'estan ja dient que... Aquí a producció dient, això s'acaba. Doncs, la veritat. Molt bé, vosaltres. Moltes gràcies. Sí, sempre intentem portar el millor, ja veus que... Doncs, amics de l'Escènic, fins aquí hem arribat, ha sigut el primer programa, estem molt contents d'haver tingut els convidats que ens han portat a les persones que formen part de la secció. Santi, prueba superada, no? Primer programa. Prueba superada. Estamos encantados de poder haber hecho este programa y espero que volvamos a vernos en el próximo. Pues sí. Nada, nos despedimos a todos nuestros espectadores que nos sigan y que sepan que siempre tendremos invitados de lujo relacionados pues, con las artes escénicas, el mundo del arte, la cultura. Abrimos la ventana a todas las artes escénicas. Venga, pues hasta el próximo programa. Pues venga, gracias. Adiós, gracias.